I la policia local de Palma ha presentat avui el nou sistema digitalitzat de l'emissora. Permet un millor temps de resposta i més seguretat en cada intervenció. Però també evita les contínues filtracions que fins ara patia el cos en les seves comunicacions internes. Àrea 16, endavant. Es requereixen agents al carrer d'Aragó de Palma. Només amb un cop d'ull a la pantalla, l'emissora localitza la posició de totes les unitats i envia la que hi ha més a prop de l'emergència. Una passa de l'analògic al digital que permet, expliquen, una major eficàcia en cada actuació. A vegades la gent està més preocupat de l'incident que diu on està. Llavors és allò típic que va perseguint algú i ha d'anar radiant per on està. Ara no cal, ara en el moment que persegueixi algú, doncs directament des de la central estarem veient per on la persegueix i per tant podrem administrar recursos per enviar unitats cap a una altra banda perquè sigui més eficaç. Intervencions que ara són a més més segures, ja que tots els seus equips duen incorporat aquest botó. Un codi vermell davant situacions de perill que només activar-lo posa en alerta tot el cos. La gent ha estat agredit, ha tingut un accident, ha caigut a terra, no té capacitat de parlar, doncs apreta el botó i llavors sabem tot el que està passant i a més a més sabem on està i sabem que hi ha una emergència. I tot lluny de les temudes i constants filtracions que durant anys han patit en les seves comunicacions. Por ejemplo, algún medio de comunicación que podría tener a la vez que nosotros el tema de las comunicaciones que se hacían con la emisora de policía local de Palma, lo que supone también una pérdida de datos, ¿no?, de carácter personal. Més comunicació i participació volen demanar ara en les actuacions que pugui dur a terme la Policia Nacional a la zona coneguda com El Hoyo, al Sacà de la Real. Lo que haremos será la próxima Junta Local de Seguridad incluir este tema dentro del orden del día para que se nos dé la información correspondiente y se nos pida coordinación y colaboración a la Policía Local de Palma si es necesario o si únicamente pues ellos como Policía Nacional ya y Delegación de Gobierno ya tiene el tema asegurado. Els veïnats, explica, es mostren preocupats que aquest punt es pugui convertir en un nou Sombanya.